Josep Abril i el seu equip donen les darreres indicacions als models que minuts abans que comenci la desfilada assagen el recorregut i el ritme que han de portar. Mentrestant, els músics que faran l'acompanyament també repassen els acords. A maquillatge i perruqueria ultimen els seus rostres perquè tot s'acosti a la perfecció. El dissenyador barceloní ha estat un dels protagonistes de la jornada d'aquest dijous, on ha presentat una col·lecció amb gran èmfasi en un patronatge que, segons assegura, ha anat sorgint com un procés natural. Precisament el que volia era que tampoc no importés molt el cos, no? O sigui, és un joc de forma en si, és un experiment, vull dir, que sortissin coses que sortien. Quan sortia una cosa que m'agradava, deia, doncs vinga, això endavant, no? Endut per la força de les formes, Abril ha optat per donar un paper secundari als colors, tot el contrari a Justicia Ruano, que ha apostat per colors clars i formes molt femenines. Mi punto de partida son los tejidos, entonces en la parte de la repetición pues he desarrollado tejidos de yacar, que repitiendo el mismo motivo conseguí esta estructura y al trabajar con esa estructura pues consigo volúmenes en las prendas. Però, sens dubte, els clars guanyadors han estat Brain and Beast, una proposta barcelonina que s'ha endut el premi a la millor col·lecció d'aquesta edició. El jurat ha valorat la diversió impregnada en les seves peces. Amb els 20.000 euros del premi, l'equip farà un somni realitat. Y este último empujón va a servir para que, a ver, nosotros la distribuimos en tienda multimarca en diferentes países y también hacemos venta online, pero nuestra ilusión era tener nuestra propia tienda en Barcelona. El plat fort d'aquest dijous ha estat Míriam Ponsa, la dissenyadora manresana, després de l'èxit aconseguit en l'edició d'hivern, ha tornat al 080 amb una col·lecció inspirada en els reiers de la Pobla de Segur. Així, als peus proposa sabates de riu, algunes de les seves composicions recorden xarxes de pescar, les faldilles s'inspiren en altres temps i pel cabell proposa l'efecte mullat.